En la soledat et sents sol, com una pedra a la qual res no pot dir-li el corrent de les ànimes i el batec del món. De vegades et rendix la nostàlgia i vius una desesperada soledat que no saps curar. Engrandeixes la teua solitud volent-te oblidar d'ella i plores sol en el teu coixí. T'estreny el cor un món, perquè a vegades la soledat és món, gent, superficialitat i atordiment. La soledat més amarga és la de dos esposos en sostres diferents. La soledat més persistent, la del buit d'un i la tendresa d'un altre. La soledat més desesperant, la de les mans que s'atrauen per la seua tebiesa i se separen pel seu orgull. En la soledat, tot és com un pinzell estàtic, sense inspiració, sense desitjos, com un paisatge desolador, nu, un pinzell que torna foscos tots els colors de l'univers. La solitud és la filosofia del negatiu, on la nit no té alba, la gàbia no té clau i la terra no té flors. És com el barandat de l'esperança i la congelació de l'emoció.